Els castellers de Berga no afluixen. Quan tot just s'ha iniciat la temporada, ja han estat capaços de descarregar un castell que no havien pogut portar a bon terme el 2012. El primer 3 de 6 per sota es va poder veure a Navàs, en un acte més pertanyent a la 81a Fira de Primavera de Navàs, que va tenir lloc el cap de setmana. Al bell mig de la zona del passeig, entre Paradeta i Estant, va tenir lloc l'exhibició, que es va obrir amb el pilar de 4 d'entrada i després el 4 de 6. En segona roda van descarregar el tercer 2 de 6. Tots, amb gent diferent, al tronc. Després de setmanes de treball va arribar un dels moments més esperats. Era l'estrena del 3 de 6 per sota. Aplaudiments i molta alegria per la feina feta i pel treball de tots els membres de la colla que després de descarregar el primer 3 de 6 per sota van continuar amb un 4 de 6 amb agulla impecable. Per posar la cirereta a l'actuació es va descarregar el primer pilar de 5 de la temporada per acabar amb dos pilars de 4. La colla berguedana surt de Navàs amb molt bones sensacions. Són conscients que encara han de treballar molt, però l'objectiu és poder descarregar el primer castell de 7. La pròxima aparició pública dels castellers de Berga serà durant la fira de l'1 de maig. El dimecres faran una actuació a les 12 i una altra a les 6 de la tarda. Recordaran així la primera aparició dels castellers de Berga, ara farà un any. En aquella ocasió, la colla va aixecar 8 pilars de 4 en diverses rotes.